repassem. Menjador. No. Cuina. No. Dormitori. No. Despatx de la Marta. Home, a qui et tocava mirar-ho tu, llaminer? Sí, ets l'únic que hi pot entrar. Oh, doncs no hi era, eh? Qui? Qui què? Que aquí no hi era. Oh, ni la bruixa ni la Marta, Ni la bruixa ni la Marta? No, a despatx no hi havia ningú. I però on deu ser aquesta dona? Qui? La Marta? No, la bruixa. Ai! Oh, a veure, seguim repassant. Dutxa. No. I què feies tu buscant la bruixa a la dutxa? Oh, El llaminer va dir que havíem de mirar a tot arreu. Oh, sí, clar. I a Mireu. tu el primer lloc que se't passa pel cap és la dutxa, no? Sí. a mi em sembla que aquesta ha tocat el 2, i si t'he visto no me acuerdo. No, Sí, home, que sí. no. La bruixa del carbó ja pot ser malcarada, sinistra, antipàtica. Aspra i molt morruda, Ja, eh? sí, però mai deixaria penjada una posta, i menys una posta com aquesta. Home, és que el tema és molt seriós, eh? Sí, doncs a mi em sembla que això serà un hecatombe. Aleshores, els esforços d'aquests dies no han servit per res. No, nosaltres hem fet la nostra part del tracte. Sí, a veure, repassem. Sí. Tot de començar el dia que va arribar la bruixa del carbó. Per carregar-se el Nadal. Sí. I va tancar en gàbies totes les cartes que anaven destinades als Reis Mags d'Orient. Que no les poguessin agafar. Sí. Sí, potser sí que ses majestats vindrien a Sabadell, però no portarien cap regal, perquè com que no haurien rebut cap carta... Però bueno, per sort, la bruixa va decidir acceptar una aposta. Si érem capaços d'aconseguir que s'ho tornés a passar pipa i que es tornés a enamorar del Nadal, ella, avui, alliberaria totes les cartes. Sí, però ella i avui no hi és. S'ha esfumat. Oh, com la nostra carta. Oh, Sí que es la va cremar. Ai, digue'm a mi que la tenia a la mare que volta una flamarada. Va fer pop i va desaparèixer. I tan bé que ens havia quedat. Oi, sí. I la de coses maques que havíem demanat. i tant. Estimats reis, vull que em porteu un sac ple d'inspiració per inventar-me la recepta impossible de 1001 sabors. Estimats reis, vull que em porteu una capseta de llum per poder veure tot el cel ple d'estrelles que brillin de nit. Estimats reis, vull que em porteu milers de flors al jardí per ser feliç mirant-les per la finestra amb tots els colors. Estimats reis, vull que em porteu un cofre ple de cançons per fer un camí dibuixat amb les notes que ballin amb mi. Em sembla que m'he portat bé. Jo crec que m'he portat prou bé. Aquest Nadal segur que els sacs plens de carbó passaran de llarg. Estimats reis, vull que em porteu un carro ple d'emocions per repartir-les a grapes per la terra, per tots els racons. Inspirar-me. Il·luminar-me, adornar-me, Emocionar-me, són tan sentiments. Estimats reis, Volem poder viure contents, que cada lloc estigui ple de somriure i rosos moments. Estimats reis, volem un món que no hi hagi foscor, on el destí l'escrigui cada pastor.
Sí, l'hem trobada, però el que passa és que no volia venir. Puta canalla, deixa'm anar. I tu? No m'empentis més amb aquest caparrot d'elefant que tens. Oh, no sóc un elefant, sóc un res. Però on t'havies ficat? No el trobàvem per enlloc. No, t'he buscat fins i tot a la dutxa. No endevinaríeu mai on l'hem trobada. On? Fent cua a l'ambaixador reial. L'ambaixador! Per donar la carta. Això és fals, fals, fals. Oh, quina barra que té després d'haver socarrimat la nostra. Oh! O sigui que si l'has anat a portar, vol dir que has escrit la carta, oi? No. No poc. Ai, si la té amagada. Aquí darrere. Bé, d'acord, sí. Aquí tinc un paperot que, mira... Torna mal, no és assumpte teu. Ah, ja ho sé que no és pas assumpte meu, perquè aquesta carta no és per mi, I a mi no em facis enfadar. Estimats Reis Mags d'Orient. Estimats reis! O sigui que és veritat, que aquest any es torna a escriure la carta als Reis. Oi? Doncs... Això vol dir que t'has tornat a... Il·lusionar? Emocionar. Flipar? enamorar. Del Nadal, oi? Què li passa? Però per què no contesta? Estic una mica nerviós. Sí, a veure, bruixa del carbó, sisplau. Volem que ens ho expliquis, volem que ens diguis si tot el que hem fet aquests dies i al final t'ho has passat bé. I volem saber si t'has tornat a enamorar del Nadal. I el més important... Volem saber si alliberaràs les cartes. Va, sisplau, que estic dels nervis. Sí, a mi em sembla que m'agafarà un hamacucó. Sí, va, digues! D'acord, sí, m'ho he passat Sanchi Piruli! Ja no recordava com de màgic pot arribar a ser el Nadal. M'ho he passat tan bé! Hauríeu de veure totes aquestes llumetes i finestrets! Ei, que no cal que ens convencis a nosaltres, eh? Aquí la gent de Sabadell som molt friquis del Nadal. Sí, però ara nosaltres t'hem de fer una pregunteta. Dues preguntetes. La primera, El llamp i tu, com us vau conèixer? No siguis cotia. El primer dia li vas dir carinyo. Carinyo, que mono. Volem que ens ho expliquis, però no de qualsevol manera. Volem pèls i senyals. Ai, pues ja estic jo, que de pèl ben poc, eh? I de senyals encara menys. Aleshores no hi ha cap història d'amor? ai, però quines coses de preguntar! Va. Allà millor ens coneixem del col·le. Sí, del col·le. La bruixa del carbó i jo vam anar a l'escola molts anys juntets. I a classe de naturals ens encantava anar al laboratori i fer experiments. Sí, i un dia, barrejant potingues, ens va sortir el carbó de sucre. Sí, que és el que porten els reis. Exacte. I parlant del carbó de sucre, crec que t'he de demanar perdó, Llami. A mi? Saps perfectament que el carbó de sucre va ser una creació dels dos i jo vaig tenir el morro d'anar-li dient a tothom que era una creació meva i prou. Ai, però d'això ja fa molt temps. A veure, sí que em va fer una miqueta de ràbia, però ja està, home. Aleshores em perdones? Home, si després em portes un tros ben gros de carbó de sucre, t'ho perdono tot. És que érem tan amics, teníem una relació tan especial. Sí, però bueno, després d'això, no? La vida, ens vam anar fent grans i... Bueno, quina era la segona pregunta? Va, sí, aquesta és la bona. Aquesta. Bruixa, volem saber què et va passar perquè li agafessis aquesta mania tan terrible al Nadal. Doncs això, el que deia el llaminer. Vam anar fent grans i ell va seguir sent un paio content, feliç, sempre envoltat de bona gent. Aquests som nosaltres. Sí, però no tots, I tu, bruixa? Jo em vaig envoltar de males companyies, de gent que anaven de guais, de popos, d'autèntics, que passaven de tot. I a poc em van anar convencent de que tot això del Nadal era una carrinclonada cursi i ridícula. Oh, doncs quin personal més cutre, no? No, mira, per cutre jo,
que per voler agradar vaig passar de tu, vaig mentir sobre el carbó de sucre i em vaig anar convertint en una tipeja amargada, incapaç d'emocionar-se per res i molt menys pel Nadal. Oh, i per això volies carregar-te'l? Clar, em feia ràbia no poder sentir la màgia del Nadal i tenia molta enveja de la gent de Sabadell, veient que us ho passàveu tan bé, que ho volia destruir tot. Però i ara? Ara soc molt feliç. M'ho he passat tan bé. Han sigut uns dies espectaculars, fascinants, autèntics. Sí, i molt intensos, Aquí estem morts. Ai, sí, de fet, m'ho he passat tan bé que m'agradaria molt poder reviure alguns d'aquests moments inoblidables. Us hi apunteu? Sí. Avui podràs ser el rei de les mentides, de la broma i del bon humor. Però cal que siguin sempre divertides i que es facin amb molt d'amor. Has de triar qui faràs l'enredada i quan ja l'hagis enganyat, fes que miri a una altra banda. Mira, allà hi ha una espada! I quan ja miri a una altra banda, una llufa li enganxarà. Em passo la vida entre olles i pots, cassoles i cullerots. Sempre divertit i ser un artista del fogons. Sí, cuinar és un art, gominoles, nuvolets, pega dolça, bastons de caramel, crispetes i carapinyades, 1000 receptes d'aquest gran cuiner. És la màgia de l'hivern, s'endins el seu poder, que et farà flipar. És la màgia de l'hivern, la màgia de la neu i el gel, i després es sobiràs. La màgia de l'hivern. La màgia de l'hivern. Ja arriba el cap d'any, gira en full el calendari, això no hi ha qui ho pari. Ja som al cap d'any, entre totes i tots, fem que sigui el millor, que tingués molta sort. Fem que la fortuna ens vingui a trobar, que no ens falti l'amor, plens de propòsits ben nous. És la fortuna, volem que sigui el millor de tots. Quina aventura, és la fortuna, fem d'aquest any el millor. Tingueu molt bon any. I ara crec que ha arribat el moment de complir amb la meva part de l'aposta. Ja sí, ara t'escolto, perquè aquí molt bé, estem cantant, estem ballant, però recordo que les cartes encara estan tancades. Sí, tancades, xitxaca. Com que tots vosaltres heu aconseguit que torni a somiar amb el Nadal, ara alliberaré les cartes de tots els nens i nenes de Sabadell perquè els reis les puguin llegir. Esteu preparats i preparades? I tant! Patates escalivades, cartes alliberades! Les cartes ja es poden agafar! N'hi ha moltíssimes! Són totes! He trobat la del David! Jo, la de la Gemma i l'Albert. Epa,
Aquí n'hi ha una adreçada a un tal Baltasar. És el rei negre, senyor Bigotis, que no t'enteres Sí, de res. és cert, és que sempre em confonc amb els noms dels reis. No hi ha manera de recordar quin és qui. Bruixa, gràcies. Gràcies per complir la teva part de l'aposta. Estic segur que aquest any la nit de Reis serà més màgica que mai. Sí, però recorda deixar mandarines pels reis. Mandarines? Vols dir que els hi agrada les mandarines? No, mira, jo els hi deixo uns pinyonets torradets. Jo els hi deixo uns bombons. Jo neules i torrons. Jo 3 gots de llet. Pa sec. Sec? Sí, pels camells. No, on hi hagi unes bones galetes. Bruixa, és igual el que els hi deixis. El més important és que els esperis amb molts nervis i molta il·lusió. Creieu que em portaran algun regalet? Carbó segur que sí. No, Bruixa, tranquil·la. Si els has enviat la carta, estic segur que també se'n recordaran de tu. Però, de totes maneres, tenim una petita sorpresa per tu. Sí, per tu. Hem pensat que et mereixes un bon regal després d'aquest gran canvi que has fet durant aquests dies. Un regal per mi? Sí, Supergros. No sé què dir. Feia 1000 anys que ningú no em regalava res. Home, i potser passen 1000 més si no l'obres. Bruixa del carbó, perquè vegis que ja ets una més de la família, aquí tens la teva finestra del calendari. L'any que ve ja la tindràs penjada. Tu ho mereixes, bruixa. Segur que t'agrada? Que sí m'agrada! Estic super emocionada! Mai ningú havia fet una cosa tan bonica per mi. Avui per tu. I demà per mi. Serà un espectacle sensacional veure junts com brilla el Nadal. És tota una festa, és tot un serà i vindran els reis, hi haurà molts carmels, un grandíssim final. Estimats reis, vull que em porteu felicitat. Vull que em porteu amistat. Vull poder ser important per algú i poder trobar algú important per mi. I poder compartir tots els moments, els bons, els no tan bons i també els dolents. I vull poder viure cada dia amb un somriure i saber gaudir de les petites coses, envoltada de la gent que més estimo. Doncs llegiu aquests desitjos que us escric intensament. Us espero, impacient. Estimats reis. Molt bé, i tornant a això de la finestra, suposo que em posareu en un bon lloc. No vull acabar en un racó sense foco. Ai, Bruixa! Que és broma, tonto! Estic molt contenta i feliç. Moltes gràcies a tots vosaltres, als de la caseta, als tècnics, al regidor, als de control de porta, als veïns del calendari. I sobretot, a tu. Carinyo! Carinyo!
pot variar.